L'Associació Esportiva Bàsquet Pratenc ha presentat els equips d'aquesta nova temporada. Els jugadors i jugadores han desfilat davant de l'afició que ha omplert la graderia del pavelló Julio Méndez. Els conjunts que s'han presentat han estat des dels més petits, els de l'escola de bàsquet, passant pels equips federats, del cadet al sub-25, fins a arribar al sènior femení i masculí. Aquesta ha estat una jornada on els 110 jugadors que conformen el club, repartits en 9 equips, han estat els protagonistes. Doncs ara mateix som 9 equips al club i el nostre objectiu seria a mitjà termini tenir 12-13 equips al club i llavors això és amb el que treballem, no? L'objectiu bàsic és promocionar el Pratenc, fer que els nens, si pensen en jugar a bàsquet, vinguin amb nosaltres i a partir d'aquí crear una gran massa per seguir creixent. Algun dels objectius que s'ha marcat el club és continuar la tasca amb el bàsquet formatiu, creant més equips i intentar l'ascens de categoria per part del sènior masculí i femení. A nivell competitiu, que seria amb el sènior masculí i amb el sènior femení, intentar un altre cop l'ascens de categoria. I a més també amb el sub-25 masculí també estem per l'apartat de la classificació i seria quedar entre els 4 primers per anar bé. I llavors a nivell de base, d'equips base, volem créixer com a club i llavors estem fent promoció del club per poder incorporar més equips a l'equip base, no? Però bé, estem contents de com està anant de moment. Per aquesta nova temporada, el club té clar que cal treballar per mantenir els equips, fer-los créixer i augmentar pas a pas el nivell de joc. A més, el club incorpora novetats i s'encarrega de coordinar la lliga de bàsquet de cap de setmana. Aquest any organitzem la lliga del cap de setmana, que es diu CBA, que és la competició de bàsquet amateur. Llavors, amb aquesta competició s'han incorporat 8 equips que juguen el cap de setmana, no entrenen, i nosaltres organitzem la lliga amb els nostres àrbitres, que són gent del club, perquè puguin venir i puguin jugar a bàsquet, no? Llavors, aquesta lliga l'agafem després que un dels nostres ajudants, el Paco, hagués portat l'OVA durant molts anys. I portem 2 jornades, estem molt contents de com està funcionant i volem intentar que aquesta lliga doncs, duri 3 o 4 anys mínim. El foment de l'esport i en concret del bàsquet són alguns dels aspectes que l'AE Bàsquet Pratenc vol seguir promovent al llarg d'aquesta temporada. Amb aquesta presentació, l'AE Bàsquet Pratenc encara la temporada d'enguany amb ganes de seguir creixent.